Hola, què tal? I molt benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli. Diu que mentre Jesús se n'anava d'allà, dos cecs el seguien tot cridant: «Fill de David, tingues pietat de nosaltres». Quan va arribar a casa, els cecs l'anaren a trobar. Jesús els preguntà: «Creieu que ho puc fer, això?» Li responen: «Sí, sí que ho creiem, Senyor». Llavors els va tocar els ulls dient: «Que es faci segons la vostra fe». I els ulls se'ls van obrir. Jesús els advertí severament: «Mireu que ningú no ho sàpiga». Però ells, així que van sortir, començaren a parlar d'ell per tota la regió. Fixeu-vos l'actitud de Jesús. L'actitud de Jesús que té compassió d'aquells que demanen el seu exili, que demanen la seva curació. D'acord? I llavors fixeu-vos també, a més de que es faci segons la vostra fe, aquesta frase, també els diu que ningú no ho sàpiga. És allò de que la caritat no cal publicitar-la als altres ni fer que els altres la publicitin per nosaltres. Per què? Perquè realment la caritat ha de tenir aquest punt de discreció per ser una caritat real i no buscar el premi o que la gent ho sàpigui i ens doni aplaudiments. Tota aquesta actitud, tot aquest temps d'advent, tot això, ens estem adonant de la necessitat de Déu, d'aquest estimar Déu per sobre de totes les coses, perquè si no és quan comencem a estimar coses absurdes, coses terrenals, coses que ens poden fer mal a nosaltres, a les nostres famílies, al nostre entorn, a la nostra societat, i per tant hem de tenir aquesta actitud que si cal cridar a Déu i dir: «Tingueu pietat de nosaltres, Senyor». En aquest cas, fixeu-vos la frase: «Fill de David, tingues pietat de nosaltres». Una crida directa, de tu a tu, que Jesús la valore i els pregunte si creuen, si realment creuen que pot fer això. I ells li diuen: «Sí que ho creiem, Senyor». Llavors el toquen els ulls, els va tocar els ulls dient: «Que es faci segons la vostra fe». És a dir, aquí hi ha un diàleg amb Jesús. No només és la crida i ja n'hi ha prou, no, hi ha aquest diàleg, hi ha aquesta confiança, aquesta relació de confiança amb Jesús que ha de ser profunda i ha de ser veritable. No ha de ser un simple cridar-lo: «Senyor, Senyor», se'ns deia en un evangeli de fa pocs dies. No tothom qui digui «Senyor, Senyor» anirà al regne de Déu, perquè dir «Senyor, Senyor» i cridar i demanar l'ajut no és suficient. Cal posar-hi de la nostra part, cal tenir aquesta confiança en Déu, cal tenir aquesta acció caritativa amb els altres dins les nostres possibilitats. I fins aquí els laics parlen de l'Evangeli, demanant al Senyor que ens ajudi a tenir més fe i a confiar més i millor en ell.